valoració del partit? Bueno, jo crec que victòria merescuda, justa, contra un rival molt bo, un partit complicadíssim, i el 11 contra 11 estava absolutament igualat, però penso que nosaltres érem els que portàvem més la iniciativa, però ells juguen molts partits així i al final un 0-0 amb ells no els anava malament, i a nosaltres, aprofitant l'expulsió de Virgili 11 contra 10, penso que hem arriscat una mica i hem fet un joc de bandes una altra vegada amb el Barran i Pedro per la dreta, amb Ricard i Nacho per l'esquerra, i un gran gol, una gran jugada entre el Barran i Pedro i l'arribada de Molins de segona línia, un gran gol, i penso que en línies generals ha fet justícia al que s'ha vist en el partit. La victòria aconseguida d'aquesta forma dona encara més impacte emocional del que ja de per si donava una victòria? No, jo el que penso, sempre agrada guanyar així, però jo el que penso és que el que està fent aquesta plantilla té un mèrit espectacular. És a dir, se'ns lesiona Sasha, se'ns lesiona Manolo Bueno, surt Ferri que no és davanter centre i fot un partidàs, ara juga Pedro, ara juga Molins, ara juga Roger, que ha fet una segona part esplèndida, ha entrat Fernando, hem tret a Xavi perquè després de l'expulsió hem dit ara a veure si ens quedem 10 contra 10, ha entrat Fernando molt bé. Jo penso que, jo sempre dic el mateix, soc una mica pesat, sempre foto el mateix rotllo, però jo penso que la clau de que un equip funcioni bé són els 11, o sigui, els que no surten a l'11 titular. Si aquests apreten com estan apretant, doncs evidentment l'equip, per força els que estan jugant han d'apretar, si no tenen clar que sortiran del camp, que sortiran de l'equip. I afortunadament això està passant, fer una volta sencera, només perdre un partit i al minut 96 que no vam ni centrar amb el gol del Figueres, doncs és molt difícil, molt. No creus que l'expulsió ha estat decisiva o que ja el partit portava la inèrcia perquè el Prat tingués l'ocasió aquesta del gol? Portava la inèrcia, portava la inèrcia. Nosaltres dominàvem, però clar, no és el mateix a sobre que t'expulsin a Virgili, que amb una jugada està 0-0 i amb una pilotada et fa gol, que jugar 11 contra 10, evidentment, doncs ha sigut clau per guanyar el partit. Jo penso que ha sigut clau perquè nosaltres dominéssim més el partit. Però en línies generals, 11 contra 11 estava bastant satisfet del rendiment de l'equip, però si es guanya 1-0 i d'aquesta manera al final, i això la veritat és que són 3 punts molt bons, i a veure si l'equip continua entrenant bé, perquè no ens hem de fixar que si el Rubí, el Terrassa o l'Europa o la Muntanyesa o el Figueres. Falten 8 partits, és una barbaritat, 8 partits, alguns 9, alguns 10, perquè han de jugar encara aquesta tarda. Nosaltres ara centrar-nos a gaudir d'aquests 3 punts i a centrar-nos en el Cerdanyola dijous. Respecte al partit contra Cerdanyola, s'acompleix justament una volta sencera des que vas arribar a la banqueta del Prat. Només una derrota, com valores aquesta primera volta, o aquesta volta que has fet des que vas arribar a la banqueta? És que queda fatal parlar bé, però és que els números són els números que són, però la plantilla té un mèrit brutal el que està fent aquesta plantilla, no? O sigui, sortir d'una situació de baix ja és complicat. A l'Espanyol també em va tocar, el primer any que vaig arribar em va tocar sortir d'aquestes coses i va costar una mica més al principi. Aquí ja va ser, només arribar ja va arrencar l'equip. Ara en aquest moment aquests jugadors es veuen que no hi ha cap equip de la Lliga que es pugui guanyar. O sigui, penso que el canvi està en això. Ara, això no vol dir que qualsevol dia, qualsevol equip, si baixem els braços, doncs ens poden guanyar, però de moment és evident que la suma de punts i la remuntada que ha fet l'equip és per treure's el barret, i a sobre el que et dic, sense els dos davanters centres. O sigui, jo crec que no es pot demanar més. L'únic que sí, torno a fer-ho, és agrair el suport del públic. O sigui, jo, comparat amb la meva etapa anterior, ja sé que després el Prat ha passat per segona B i aquí és on realment ha crescut el número de gent, però l'ambient que hem viscut avui jo diria que ha sigut magnífic, i el públic ens ha tornat a ajudar a guanyar aquest partit. Manolo, parlaves abans del partit del Peralada.
setmana curta de preparació, perquè el partit serà dijous en lloc del cap de setmana per a Cerdanyola, i això, no? I un equip que va justet d'efectius, i sobretot a l'Antera, suposo que a preparar aquest partit aquesta setmana curteta, no? I igual posem a Sasha com a Fit Campedor a la banqueta perquè... Bueno, és una situació bastant similar a la meva última temporada aquí. En aquestes alçades de temporada se'ns va lesionar per un mes Sergio Cirio i al final l'equip va continuar tirant endavant els partits i vam tirar endavant. I l'important no és que jugui Sasha, que tampoc és Maradona, diguéssim, no? És un bon jugador, és un bon davanter de la categoria, és un nano molt maco, però és igual, entra Ferri i es deixa la pell, entra Pedro Bilbao i el veu. Ara l'han mantejat al vestidor, vull dir que realment es deixen a l'arma. És un grup bastant maco, a més, entre ells es porten bé. També és veritat que quan les coses van bé és més fàcil tot això, però, repeteixo, són 3 punts més, 8 jornades pel final. Jo diria que l'equip avui ha aconseguit matemàticament la salvació, passar dels 44 punts, encara que sembli a conya, arribar als 45, tot i que hem dit que ara mateix l'objectiu és intentar arribar a playoff, està clar. Molt bé, gràcies. Enhorabona, míster, una valoració d'aquesta derrota al final. Com ha competit l'equip això abans del gol? Estàs satisfet de l'actuació dels teus homes? Bueno, yo creo que nos ha tocado hoy defender más que en otras ocasiones, pero bueno, jugábamos contra el Prat, que es un muy buen equipo y nos ha generado problemas. Nos han llegado muy bien por banda, sobre todo banda derecha, y yo creo que la victoria es justa. Puedo estar más o menos satisfecho del criterio arbitral en las tarjetas, ¿no? Nada más, porque en la primera parte Xavi Muñoz tenía tarjeta, ha habido una acción que podía significar tarjeta, pero el criterio arbitral ha considerado que no, y a nosotros nos ha penalizado, considerando que la segunda era tarjeta, que no digo nada de todo eso. Y luego, en el cómputo global hemos competido bien, pero cuando nos hemos quedado con uno menos, pues hemos tenido problemas, porque ya te digo, tanto Albarrán como Pedro Bilbao nos han generado problemas, he intentado solucionarlo, no lo he conseguido, pues nada, felicitar al Prat y a seguir, no, tampoco hay que darle muchas más vueltas. En aquest cas, creus que l'expulsió ha sigut decisiva, determinant, o que ja la inèrcia del partit portava que el Prat podia tenir aquesta ocasió del gol? No sé si decisiva, porque el gol ha sido, me parece, posteriormente. Pero lo que sí es verdad es que, claro, nosotros hubiéramos tenido alguna opción más de poder llegar a la portería del Prat. De esa manera nos ha costado mucho, porque ellos estaban bien situados, porque es un equipo que tiene muy buen nivel y ya te digo, de esa manera nos hemos quedado un poco cojos para poder llegar, aunque lo hemos intentado, pero bueno, nos ha faltado claridad. La verdad, entonces, pues lo que te digo, hay días que al contrario es mejor que tú, hay que, por desgracia, aceptarlo y felicitarles, porque ya te digo que ellos, los dos jugadores, banda derecha y banda izquierda, se entienden bien, lo hacen bien, pase continuidad, continuación, y te generan problemas, porque tienen velocidad tanto del Moral como Pedro Bilbao, y las incorporaciones de Albarrán son con mucha fuerza y es difícil de parar. Miguel, el liderato ahora vuelve a la programa Jumet, estáis cambiando una semana, prácticamente una semana a la otra, me imagino que lo importante es ser líder al final, ¿no? Bueno, lo importante es estar en esa zona, más o menos, ¿no? Que hemos estado durante toda la temporada. Lo que hemos hecho hasta el momento ha sido magnífico, pero bueno, ahora nos queda lo más complicado, que son estos 9 partidos que nos quedan por jugar, pues a ver si competimos al máximo nivel y somos capaces de
sacar bastantes puntos, ¿no? El viernes jugamos contra la Pobla, está claro que el que gane será líder y bueno, seguir pensando en el próximo partido. Tampoco tenemos demasiado tiempo nosotros ahora para pensar en nada más, porque jugamos contra la Pobla, miércoles Figueras, viene el Rubí, jugamos contra Europa, vamos a Perlada y luego ya nos quedarían los 4 últimos partidos. Tenemos unos 15 días de fútbol interesante. Molt bé, gràcies. Gràcies.